hi ha una manera de fer que va més enllà d'aquesta nostra forma d'assenyalar els buits que deixen les coses quan les fem desaparèixer. Hi ha l'arquitectura d'aire que el talp forada sota terra i la ceguesa amb què obre camins desconeguts. Així podríem nosaltres assenyalar les coses quan encara hi són. Amb la mateixa sort amb què el corcó habita dins un moble que ha desballestat inquietament. I quan el foc enceta el fred, diré què mor. Quin és l'espai? Quin és l'espai, si és habitable? Diré la vall. Diré la corba. On és que acaba aquesta corba? Diré el cavall. Si és que té sang, si vol més aigua, aquesta mar. Diré la mar, si vol més aigua. Diré la fosca de l'obaga, la seva neu, també el seu sol. Diré el cim on tot s'ajunta, diré el fong, en llavi teu, si el fong s'arrapa en llavi teu, i diré els ulls, envellotats, mil glopades de lava i gel, com quan dibuixes, estirada, el meu perfil, el teu perfil, com quan el foc enceta el fred. Conduíem sota la pluja, de nit. Tornàvem no sé d'on encara. L'autopista era un riu, dèiem. Aquest camí no ens durà enlloc. Sobtadament vam encegar-nos amb el so d'un tro. Després, la llum del llamp. Vam situar-nos en un altar des d'on tot ho vèiem, el lloc exacte en què neix la descàrrega, aquell angle del núvol que crea la matèria informe. Teníem el xassís vibrant d'electre, el tro, el llamp, un crit enmig la fosca de la nit, el groc mig resseguint les vies mortes, deixant de rastre pols lumini cap al riu, tenyint-lo tot daurat, ens dèiem, aquest camí no ens durà enlloc. Quan camino i és de nit, duc la flama dins del pit, que em guia com la llanterna, com el fum, l'udol, el crit, com una veu dins, eterna, la fulla verda, perenne, el camí que jo no he escrit, i la veu que diu, parlem-ne. Tinc no només els secrets que guardo al puny clos des que vaig veure't, sinó també les sagetes preparades, just suspeses entre l'aire, congelades, apuntant-te. També els dits gastats d'assenyalar-te sempre, que sempre és massa, d'assenyalar-te el camí que jo no vull i sempre agafes. Millor la daga que el naufragi, vares dir-me, però ni de talls ni de marees puc parlar-te, i fuges camí enllà, només secrets que guardo al puny ja no et serveixen. Inhàbils, les sagetes cauen a terra, i veig com te'n vas, i lentament faig cloure el puny, com si em guardés algun secret que ja no tinc per oferir-te, ara que marxes. Jo et diria, amiga meva, que no hi ha ni risc, ni mort, ni vida, ni tan sols un altre astre on puguem desfer el camí i plantar de nou els plataners, plantar de nou les bugambílies, plantar de nou arrels molt fondes i fruits sucosos de vellut que facin els dies molt més amples i les nits molt més brillants. Però si no hi ha ni risc, ni mort, ni vida, ni tampoc un altre oceà on suca el cos i no enfonsar-se, ni un altre cel on respirar i no desfer-se, escolta'm bé, que sols vull dir-te. Agafa fort aquest no viure i el seu arrossegar-se pels camins. Agafa el fort i digues, vine. Vine amb mi fins la fondària del glaçar, fins l'esvoranc del precipici, fins l'entrada del volcà, fins la punta d'aquell llamp. I quan siguem just en el límit, deixem-nos anar la mà. Casaré els dies moribunds. Hi haurà ferida. La porta s'obrirà, la llum més clara. I el rostre sense forma, una brasa, farà que es fongui el plor a sobre el marbre. La desfeta, una embestida, recordar. Hi ha mirada enllà, una claror on agafar-se.